La manifestació... Moro per Catalunya i per la República. Sóc feliç de morir a Catalunya i si hi ha alguna cosa que em pesa és només que ja no podré fer res pels meus ideals. Que tinguin valor els que encara queden, esperança i fermesa. Visca Catalunya. Aquestes van ser les darreres paraules del primer president del Parlament de Catalunya i president de la Generalitat el 15 d'octubre de 1940, data en què Lluís Companys moria afusellat al castell de Montjuïc a mans de la policia feixista. El president Companys va ser, i és a l'actualitat, l'únic president de govern elegit democràticament que ha mort executat. És per això que a Cardedeu, des de fa uns quants anys, membres de l'Esquerra Republicana es reuneixen a les 7 del matí, hora en què va ser afusellat. L'acte que es celebra a la plaça Sant Joan té com a objectiu commemorar la figura del president. És un acte reivindicatiu, per començar, perquè encara el seu judici, la farsa de judici que va patir, encara no ha estat anul·lat per l'actual govern espanyol, que seria el que una miqueta doncs, podria fer com altres governs, el francès o fins i tot l'alemany, que també van tenir en el seu moment una participació activa en la detenció i entrega del president Companys a les autoritats militars espanyoles de l'època, doncs encara esperem i hem reclamat que s'anul·lés aquesta fase de judici i encara el cap govern espanyol encara ha tingut el valor i l'essència democràtica d'anul·lar-lo. La commemoració dels 76 anys de l'afusellament de Lluís Companys ha començat amb quatre salves de record i amb la lectura d'un escrit de l'historiador Agustí Barrera. L'acte ha estat, doncs, un homenatge al president. La figura d'en Companys, per Esquerra Republicana i per Catalunya en general, és una figura molt important de coherència i de fermesa per conceptes tan bàsics i principis com puguin ser la llibertat, la justícia social, la dignitat. I per això la seva figura, més en l'època que estem ara en ple recte final d'un procés de sobirania i d'independència per Catalunya, que pensem que la figura d'en Companys està més vigent que mai. I per això, en aquesta recta final, i justament quan veiem que cada cop, de nou, l'Estat torna a fer judicis una miqueta també a contra natura, no? Jutjar per ficar urnes, jutjar per fer obrir les portes d'un ajuntament, uns regidors democràtics un 15 d'octubre o un 12 d'octubre. Per tant, la figura d'en Companys, 76 anys després, encara és plenament vigent i que ens ajuda una miqueta doncs, a marcar la proa i posar rum a la República Catalana, quan abans millor. Un cop acabat el Parlament, s'ha fet lectura d'un poema en honor a la militant d'Esquerra Republicana de Cardedeu que fa 6 dies ens deixava, Teresa Masó. Acte seguit, s'ha cantat el cant dels segadors i s'ha convidat a menjar borregos acompanyats de ratafia per començar el dissabte.